I ara se'ns sent, veus el que et deia del xat? El xat està aquí. I ara ja van marxar. Ara ja va en marxa, però de moment no ens sent ningú, perquè no hi ha ningú connectat. Llavors, si hi hagués algú... Ja avisa la Laia. Perquè igual no hi ha ningú. Crec que vaig a fer un tuit des de la Carme. Merda, no tinc el tuit des de la Carme. M'has per tot. No, el tinc a dalt, el tinc a dalt. No, el tinc aquí, el tinc al... Iruriruriru. Si necessites enviar el tuit. Vale. Bon dia, com esteu? Bon dia, noi, bon dia, Mireia. Ens veuràs a trossos que estàs al poble, vale? Pues encantadíssimes. Què tal? Com esteu? Com ha anat la setmana? Feia molts dies que no hi érem. Bon dia, Arbeit, bon dia. Espero que, bueno, sí, disculpin la interrupció de la Copa Catalana de Pokémon. Crec que serem l'únic stream en català que no estarà fent combats Pokémon tota l'estona. No és que no ens agradi, és que jo sóc dolentíssima amb això. Però bueno, a veure, què esteu dient? Jo també trossos que estic aquí tornant-me loca amb la burrocràcia. Oh no, quina mandra! No li desitjo a ningú la burrocràcia, així en general a la vida. Ja me sabe grave, però todo mal. Bon dia, Slurmf, bon dia, com esteu? Se m'escolta molt bé? Sí, de veritat? Sí, o què? ¿Pa qué hablas? Freixenet, per què parles? Per què? Tu remulla't de la boca? Tu remulla't de la boca? The rage is real. Hola! Hola! Ja està, ja tinc una careta a la boca, ara ja tirem endavant. Ja està, ja hem començat. No, no és cruel, sí, home, pobret. Amb lo maco que és. Hola, gent! Com estàs? Què estic dient? Ara t'estic assotat, però... havia de tocar que bàsicament ja està finiquitat, així que bé. Me n'alegro. Bon dia, Dic Pineda, bon profit. Yes, literatura, tot en ordre, ja està. Ens estem plantejant tornar a fer literatura setmanal. No ho sabem. Bon dia, Jordi Pi.
No ho tenim clar encara, vale? Perquè, bueno, és molta feina, llavors hem de veure si ens ho podem muntar o si ens causa més problemes que solucions. Llavors, bueno, a veure què. Estava al Jordi Salamandra i he vist alerta i he sigut com la turra! A veure, ho intentarem, o sigui, el tema és parlar d'un llibre a la setmana hauria de ser fàcil, vale? Però el problema és que tenim molta feina, i dos, que no arribem a les lectures perquè estem fent tants clubs de lectura que anem una mica lents. Que això t'hi he posat a la Laia. La Laia aquesta hora està treballant en una altra banda, llavors no pot venir, però el pintat vindrà a Villaells. Si no la setmana que ve, jo crec que sí, o la següent com a molt tard. Ja està, s'ha acabat la treva i ja està. Perdó. Esteve, com estàs? Com et trobes? Carinyo meu, com anem de l'encostipat aquell horrorós que arrossegaves? Que em fas patir una mica. No puc sortir de parlar que la saca em dura 2 setmanes. Madre de Dios! Puedo grabar la literatura i posar-la després per no poder encercar el xat. No. No, puc ensenyar el cartell de la Laia? Sempre puc ensenyar el cartell de la Laia. Trobeu a faltar la Laia? Ja està, és aquí, vull dir... Passi el que passi, la Laia sempre hi és. Me la posaré aquí darrere. Ja està, me la vaig a posar aquí darrere, a veure si s'aguanta. No, no s'aguanta. Sale mal. A veure si aconsegueixo que s'aguanti la Laia i així veiem a la Laia tota l'estona. Molt bé. Estupendo, ja està. Feu que ensenyar el cartell sigui una recompensa. M'encanta, grandíssima idea. He fet el xat per la Laia caient. Passarà, o sigui, ho sabeu, i no passa res. Vull dir, és una cosa que s'esdevindrà en algun moment i ho assumim i ja està. Intentes carboneres ensenyar la foto de la Laia. Ojo que ens hem de mirar de les recompenses. Crec que posaré un cooldown per lo de les galetes, per un tema. Aviam, porto 7 minuts fent el palangana i encara no he dit res. Vamos allà. Com esteu? Em quema l'esperit de la Laia si caus que la Laia se'ns està veient. Podria ser. No descartem opcions. Aleshores, senses, llavors, coses importants que heu de saber. Avui hi ha club de lectura de la Gota Cristof, el club de lectura de les sòcies. Queremos de saber agenda, efectivament. Demà no hi ha res programat, però diumenge, vermut. Diumenge, vermut amb la muntanya líquida, amb el llibre de Mai Més, que tremenda pinta, o sigui, coses molt serioses. Coses molt serioses. Que és un llibre de la Mercè Falcó. Vaig a passar-vos, a veure si un moment, a veure si ho sé fer i no desconfiguro res. Això és la presentació de... o sigui, el vermut literari, vale? Aquest llibre el vull, però no se pot anar al vermut. No pastanaga. Vull dir... se farà el que se pugui. Serà molt guai, vindrà la Mercè Falcó i vindran els seus editors i serà molt guai perquè els tindrem per aquí xerrant i explicant-nos una miqueta de què va el llibre que estan fent i tota la història. Ole, gràcies Pintat, aquí t'he vist rapidíssim amb el producte de la botiga, estem a topet. Allabontasses. Coses importants. Podeu inscriure-us o podeu venir directament, vale? A partir d'ara farem vermuts bastant habitualment, vale? Estem mirant de tancar-ho un altre de molt guai per la setmana següent, a veure si ens surt. Depèn més de la distribució que no pas de les nostres ganes, perquè per ganes ja us dic jo que no serà.
El dimarts a la tarda, dimarts vinent a la tarda, tenim un taller d'un infantil, aquí al barri. El dia 13, és a dir, dijous vinent, hi ha Feminisme per senyors, que sé que hi sou alguns dels que sou aquí, i alguns dels que no sou aquí, o sigui, dels que sou aquí que encara no hi sou i hauríeu de ser, però jo ho deixo aquí, una miqueta de pressió, encara sou a temps d'apuntar-vos-hi, i si no, no patiu el trimestre següent. Llavors, entremig tenim coses, però no sé si ja us ha arribat una cosa molt important, que és que la Carbonera fa 5 anys. La Carbonera fa 5 anys i hem decidit que el dia 22 d'octubre, que en realitat és una setmana abans de l'aniversari real, fem una festa. Farem una festa per tots vosaltres. Llavors, encara no us puc avançar la programació del tot, però que sapigueu que hi haurà activitats des de les 11 del matí i fins les 9 del vespre, que esteu absolutíssimament convidades a venir. Hi haurà activitats per tots els públics i per totes les sensibilitats, diguem-ne. O sigui que, avanti, anem a intentar que surti tot el millor possible per tothom i esteu absolutament més que convidades a venir, vale? Vindrà a la tarda, cap problema. La Carbofesto, efectivament. Les activitats del matí hi ha alguna cosa per adults, però també hi ha coses per persones petites. O sigui que si teniu canalla, podeu anar plantejant. Se podran comprar llibres, òbviament, se podran comprar llibres, i se podran fer moltes coses. Se podran comprar llibres i callo aquí. En Jordi pregunta si les persones petites són nans. No, vull dir canalla. M'encanta que us estigueu convidant a la festa per el directe Maripau pel xat. És que això és molt guai, lenye, això és la idea. Això és el que heu de fer. Em fa molt feliç que vingueu. De veritat, o sigui, és l'objectiu. Vull dir que... Sisplau, si hi ha competició no us dono cervesa. Anem a dir, no hi haurà competició, però sí que hi haurà competició, però és una competició una mica específica. Podeu passar en qualsevol moment del dia, vull dir, hi haurà cosetes. Hola! Evidentment, Esteve, pots venir, si pots, és l'aniversari de ta mare, felicita-la per favor des d'aquí, però podeu passar en qualsevol moment, vull dir, la festa s'allargarà, per tant, no patiu que... celebra l'aniversari dels nens, però pots venir amb els nens al matí, que fem una activitat infantil. Sí, el 22. A les 11 del matí hi ha una activitat infantil. I després, a la tarda, o sigui, a partir del migdia hi ha activitats ja més per adults. Llavors, podem intentar gestionar-ho. Mira, has vist? Pot ser molt guai, pot ser molt, molt, molt guai. I per la Young Núria poden haver-hi coses molt xules, o sigui que... Passin i vean. Ai, que guai, quin bon rotllo. Us explico coses i em dieu que sí a tot, m'agrada molt. Vindrem a la persona petita de la casa. Pues encantadíssimes, o sigui, és la idea, que aneu passant, que passeu amb les vostres persones petites i que fem festa aquí. Ara estava pensant que crec que és la primera festa de la Carbonera que no fem xocolata desfeta pels peques i crec que en faré encara que sigui a les 11 del matí, perquè ja prou, o sigui... Hem vingut a donar-los droguites de sucre. Si em passo seguir amb la Young Núria, l'adolescent i la preadolescent. Pues maravilla. Vayan viniendo, o sigui, encantadèrrimes, que vingueu amb les vostres persones petites o no tan petites de referència. I si fas xocolata desfeta, l'Arnau t'estimarà molt. A favor. El tinc ocupat aquell dissabte, però espero que us vagi molt bé. A veure, farem el que podrem. El tema és que qui fa xocolata desfeta bona és l'Aitor, llavors he d'aconseguir que l'Aitor vingui tot el dia. Però jo crec que sí, que l'enredaré perquè vingui tot el dia i faci xocolata desfeta. Si hi ha xocolata desfeta, m'hi caso. Bueno, crec que això ja ho tens una mica pactat, però vamos allà. Ja farem alguna cosa. Porto 15 minuts parlant i encara no us he ensenyat els llibres dels quals vull parlar-vos avui.
Pues sí, però ja és una miqueta lo de sempre, o sigui que ja és això. Voleu que parlem de llibres? Avui us porto una cosa. És que us porto una cosa. Us porto una cosa que està al títol de l'stream, o sigui que tampoc no és gaire d'això, però... Vale. És que avui no us porto un llibre, us en porto 3. Vale? A veure... Coneixeu aquests llibres? Sí? No? No? Sí? Això són uns còmics... Són 3 còmics de moment, que són aquests. I són una absoluta preciositat. Vale? Us explico una miqueta la història. O sigui, el tema és que tècnicament són còmics no per canalla, però sí per preadolescents, vale? Són uns còmics superbonics, els publicar en català i en castellà Astronave, són molt, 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 molt bonics, i llavors és la història de 3 germanes, sí, més còmics, sí, o sigui, se vienen moltes torres sobre còmics perquè ara mateix una de les coses que ens estem adonant és que el que sí que tenim temps de llegir una a la setmana són còmics, per tant hi haurà moltes torres de còmics si és que fem literatura setmanal una altra vegada. Ja li estic fent ullets. Vale, us explico. Les germanes Gremillet són aquestes 3 germanes d'aquí. Un moment, que intento apuntar perquè ho veieu. No, aquí, sí, més o menys. Bueno, us les ensenyo aquí darrere, que igual és més pràctic. No estem enfocant una merda, també us ho dic. Vale. El tema és, són 3 germanes, teòricament són 3 germanes bastant normals, viuen a França, bla bla bla, tenen les seves coses, cadascuna evidentment amb la seva particularitat, i cadascun dels llibres està com centrat més en una d'elles, tot i que totes surten en tot moment, vale? El primer és el somni de la Sara, que és la germana més gran, que explica una miqueta, contextualitza una miqueta qui són elles, quina és la seva família, d'on venen, quina relació tenen entre elles i quina relació tenen amb d'això. Troben una foto de la seva mare quan està embarassada, que no acaben d'entendre, perquè la foto aquesta no està amb les fotos normals de la mare, sinó que està amagada a l'àtic, que hi ha hagut aquí al mig, tal. Llavors, bueno, comença amb una cosa com molt misteriosa, i a partir d'aquí anem veient qui són elles, quina mena de personalitat tenen, quina relació tenen amb la seva mare. Realment, és una història super tendra, és una història que parla de coses molt boniques, perquè a més, o sigui, la Sara és la més gran i està bastant adolescent, però és una adolescent bastant escarpota. En el segon llibre hi ha el que es diu Els amors de la Cassiopea, és la germana del mig. La Cassiopea és uberpava, o sigui, és uberpava però en el millor dels sentits, o sigui, és adolescent d'aquestes superintensa, superromàntica, super de... l'amor és el més important i bla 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 bla, i a més és molt guai perquè aquí introdueixen un altre personatge que és l'àvia, que l'àvia és una fantasia, o sigui, l'àvia és tendríssima, és supermona, la relació que tenen l'àvia i la Cassiopea és una cosa mega tendra, i és molt cookie realment, o sigui, crec que és molt guai per veure com funcionen. I el darrer dels llibres, que és el tresor de la Lucille és la més petita, i la Lucille és un personatge que l'anirem veient, també va creixent, però la Lucille és un personatge que a mi em té el cor absolutament robat, perquè té una relació molt tendra amb els animals, i són una miqueta la seva obsessió, no? Llavors, sempre té bitxos, o sigui, té un gat a casa que se l'estima mogollon, però a cada lloc on va troba un bitxo amb el qual establir una relació gairebé mística, no? Crec que és una manera, o sigui, l'única pega que li trobo a aquest còmic, és a dir, és un còmic que a mi m'agrada molt, és un còmic que crec que funciona molt bé amb canalla des dels 10, 11,
fins adults, vull dir, jo m'ho he passat teta llegint-me'ls i no me l'he llegit com em llegeixo els àlbums infantils, en plan, tinc ganes d'explicar-li a algú, sinó en plan una miqueta guilty pleasure de... Bueno, ara que tinc mitja hora, i m'ho estic passant molt bé perquè em sembla una cosa supertendra i superdolça. Ara bé, l'únic problema que crec que pot tenir aquest còmic és que tant el guionista com l'il·lustrador són francesos i hi ha algunes referències que demanen una miqueta de context. Llavors, crec, o sigui, honestament, penso que si se llegeix un adolescent o un preadolescent li serà igual, perquè en realitat el còmic s'entén igual. Com a adult, quan el llegeix com a adult hi ha algun punt de això és molt de París, què està passant aquí? I llavors, que també mola perquè et desperta una mica la curiositat i crec que és bastant guai, Però és un còmic que a mi em té super flipada, la veritat. O sigui, em va agradar molt el primer quan me'l vaig llegir, esperava realment que sortís el segon i li vaig fer molt poc cas en el moment perquè quan va arribar hi havia com molta novetat i no li vaig poder com donar tot l'amor que li feia falta. I ara que ha sortit el tercer, suposo que també perquè la Lucille és un personatge que li tinc molt de carinyo, la petitona, m'ha donat molt la vida i m'ha fet molt feliç també de trobar-lo. Què esteu dient pel xat? Té molt bona pinta, l'Amy em sona, em sembla que és el de l'adolescent superromàntica. Que guai! Bueno, això també la gent jove pot preguntar a les adultes del voltant per demanar context, explorar parelles històries també. És que és exactament això, o sigui, una de les coses que m'agrada és... O sigui, ho he pensat, O sigui, vaig pensar, vale, igual els hi falta context o els hi falten referents, però en canvi el fet que puguin preguntar i que puguin donar-li un parell de voltes a això és molt guai perquè també et dona conversa. Pla d'assolellada vibes bastant. I hem passat per aquí, no passa res, tot en ordre, és part de la gràcia. Clar, jo crec que és guai perquè explorin i a més, no sé, té coses molt xules. Crec que, o sigui, a veure, crec que és molt guai d'aquest hidratat, gràcies. Gràcies. M'estava fent falta, oi? Se m'està trencant la veu. Me l'acabo de donar, que porto la cantimplora d'Astronave, que és com la meva cantimplora preferida del món, i que els llibres són d'Astronave. Us ho prometo que no ho he fet expressament, és que és la meva cantimplora. Som aixinces. Llavors, no, jo crec que és molt guai el rotllo de... O sigui, la il·lustració d'aquest còmic m'agrada molt, em té molt flipada, perquè té un rotllo molt... Té un rotllo molt Disney, en el millor dels sentits, però hi ha una cosa que me n'he adonat, i ara em surt la senyora major que porto dintre, que és que jo no sé llegir còmics, no en sé. I em passa una cosa que és que quan la lletra és molt petita, la tipo em molesta mogollon. Em molesta, o sigui, no m'hi veig. Llavors trigo molt a llegir còmics i em posa nerviosa, perquè una de les coses que m'agrada de llegir còmics és que puc anar de pressa, perquè vull saber com està seguint la història. I amb aquests m'agrada molt perquè, hòstia, és molt ampla la vinyeta. I és molt còmoda, o sigui, no només és que, bueno, és que ho podríeu pràcticament llegir des d'aquí. Bueno, no, perquè la càmera està desenfocadíssima, però és una cosa molt, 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 molt xorra, però Gran Carles només vinc a dir hola i visca la literatura. Benvingut, Gran Carles, i gràcies per ser-hi. Em passa amb la lletra petita. És que és una cosa molt xorra, però que a mi em mata. Vull dir, hi ha un altre còmic del qual us vull parlar en algun moment perquè el tinc a mitges, però l'estic tenint a mitges precisament perquè trigo més. Que igual m'hauria de fer mirar-ho de la graduació de les ulleres, també. Cosa que podríem parlar-ne una estona, però sí que és veritat que jo crec que arriba un moment que entorpeix. Coses guais dels còmics d'aquest estil per la canalla. Bon dia, Prival, què tal? És que crec que en aquests moments que tenen... O sigui, és un llibre molt guai per canalla que els hi costa llegir. És a dir, canalla que els hi costa agafar-se a un llibre d'una manera habitual, diguem-ne. És a dir, una criatura que està... Vull dir, que passa avall... O sigui,
àlbums il·lustrats ok, però ja li van petits, i en canvi amb un llibre amb molt de text li costa, però no volem que perdi aquest acostament a la lectura, tireu per aquí. I aquest és molt cookie per això, perquè t'encarinyes dels personatges, perquè són molt tendrets, perquè tenen aquest punt com màgic. Què està passant? Puta Pineda sempre. Què us he fet jo? No, crec que no ets tu, Enric Pineda, sinó Pineda de mar. O sigui, Pineda al puesto, no Pineda la persona. Llavors, és un còmic molt cookie, jo estic molt encantada, doneu-li molt d'amor, no us he passat els links perquè sóc una patata de persona, i un moment perquè us els estic intentant passar al revés i no. Vale, aquí estan. Tacatà. Aquest és el primer, el somni de la Sara, vale? Aquest és el segon, tacatà, i aquest és el tercer. Vale? Aquí els teniu. Crec que és molt important que aquests còmics a més estiguin en català. I ara sí que em poso seriosa. O sigui, tenim un dèficit enorme de còmic en català. Vale? Tenim un problema, que és que tenim molt llibre infantil molt bonic en català, molt, preciós, xulíssim, meravellós, fantàstic. Tenim bastant llibre juvenil en català cada vegada més. La producció és fantàstica i meravellosa, tenim molta narrativa, tenim la sort de tenir un sector editorial en català que està produint coses molt ben parides i tenim un gap, no?, de canalla amb el còmic. S'hi estan posant, vull dir, no només s'hi estan posant, i és important que comencem a tenir segons quins tipus de llibres i segons quins temes en català, o segons quins gèneres, diguem-ne, en català i en castellà, les dues coses, perquè teníem un problema, és a dir, quan es comença a produir el que li diuen young adult aquí, o sigui, al sector editorial, fa molt pocs anys, és a dir, estem parlant de, o sigui, el 2014-2015, quan jo vaig estudiar edició el 2013, es començava a parlar que el young adult era una cosa que funcionava en anglès i que igual hauríem de començar a importar-ho. Ara mateix, no només existeix, sinó que és Crepúsculo, és Heartstopper, és totes aquestes coses, i estan en castellà i estan en català. O sigui, el bluff de Heartstopper, no, que no és un bluff, o sigui, el boom de Heartstopper, diguem-ne, és una cosa que ens feia tremendíssima falta, i que s'estigui fent l'aposta de fer-ho en català em sembla meravellós. I això ho està fent una editorial que en realitat és Grup Planeta i ho està fent molt bé. Ara bé, que Astronave, que és el segell més jove de Norma Còmics, de Norma Editorial, ho estigui fent en català, em sembla super necessari. Perquè no tenim còmics en català i és una cosa molt complicada. I és una mala passada perquè perdem un públic excel·lent. I ara ho estan començant a fer moltes editorials i ja us dic que sempre que puguem fer còmic en català ho farem en català, però ho hem de fer. I després d'aquest speech insuportable vaig a llegir el que heu dit, per favor, i tornem-hi. Omplim l'aigua de llibres. Endavant. M'encanta. Brutal que estiguin en català, així no perdem gent entre la infància i l'adolescència. És exactament això. Clar, és que és important que poder seguir el recorregut vital amb la nostra llengua. És tal qual això. Jo crec que les editorials s'estan afanyant. O sigui, això la gent que tenim canallà és una batalla constant, efectivament, amb la bona feina que van fer en època de Bola de Drac, el Doctor Slump, tant de bo creixi una altra vegada, és necessari. Està creixent, és a dir, Doctor Slump el tornem a tenir en català, s'estan tornant a editar i és una passada, o sigui, el mes de novembre crec que es publica el 15è de 15 del Doctor Slump en català, o sigui que tornarem a tenir l'edició en català de Doctor Slump completa. El young adult és meravellós, correcte, o sigui, ja està. Tinc molta esperança amb el Club Super 3 aquest que faran ara. En parlarem, o sigui, estic molt il·lusionada. Boku no Hero, efectivament,
S'ha de reivindicar més el còmic. Sembla que si la canalla no llegeix llibres, novel·les, no llegeix, i els còmics poden enganxar tant o més. Efectivíssimament. Sí. Si la gent lleva llibres per ells és 10 de 10, si són en català millor. Llibres, còmics, novel·la gràfica, bien. Els puc veure des de l'ordinador que estava fent cosis. La Laia segueix dempeus. És aquí. Igual estaria bé que algunes de les lectures obligatòries del col·le Insti fossin un còmic. No és una mala idea. Comprar Doctor Slum, efectivament. És a dir, jo crec... A veure, clar, és a dir, jo estic molt en contra de les lectures obligatòries en general a la vida, ¿vale? Però que les lectures recomanades incloguin còmics ja és una cosa que estan fent. I jo crec que, o sigui, aquí tenim un problema, i ja en parlarem, perquè en parlarem del tema de la campanya de fa 6 anys i tota la història, però tenim un problema que és que les lectures recomanades als instituts, a les escoles, haurien de ser llibres que els instituts i les escoles tinguin a les seves biblioteques. Com tenim les biblioteques escolars? En precari. Llavors, si no tenim diners per les biblioteques escolars, estem fotuts. És el de sempre, o sigui, és el de sempre, és el que, si seguiu a la Marta Cava a Twitch o a Twitter, ho reivindica constantment. No podem tenir les biblioteques escolars sense pressupost, perquè llavors passen aquestes coses. Ja està. Les lectures obligatòries són mesura, però si t'obliguen, doncs bueno, que hi hagi una mica de tot. Correcte, sí. La biblioteca de l'escola dels meus fills és algo per plorar. Doncs aquesta mena de coses són les que passen, és a dir, sí que és veritat que hi ha... és a dir, sí que és veritat que hi ha escoles que s'ocorren molt, sí que és veritat que hi ha AMPAs que s'ocorren molt, però no podem dependre sempre de la bona fe dels pares, és a dir, el que no pot ser és que tinguem una educació pública que no cuidi de les lectures dels seus alumnes. No pot ser, o sigui, ja està. Quan jo estudiava biblioteconomia estaven precàries i encara ho estan. Efectivament i sí. A mi m'agradava quan a la meva escola ens feien anar a la biblioteca escolar, tirar un llibre i de deures fer una fitxa explicant-lo. Sí. Vull dir, és que això donava molta llibertat. La formiga Pios deslloriga, Fray Perico Suborrigo, el petit vampir. Efectivament. I és això. Helen Walker, jo no vaig tenir biblioteca escolar fins que no vaig entrar a l'Insti i no ens deixaven llibres en préstec. Uau, vale, ok, és que no té cap mena de sentit. Bueno, la bibliotecària, que era profe d'economia, ens va deixar la saga dels Jocs de Fam en català d'Estrangis. Vamos! És que és això, que la biblioteca depengui de l'AFA és una cosa incomprensible. Correctament, o sigui, és això, o sigui, no pot ser... És a dir, les AFAs estan per fer coses per les famílies, m'explico. O sigui, les AFAs estan per muntar, jo què sé, la festa de la castanyada, la festa de Carnestoltes, vull dir, les AFAs han d'estar per això. I per fer coses, i per col·laborar, i per no sé què, tal, vull dir, sí. Però les escoles han de tenir un pressupost per la biblioteca i estirar-lo, i currar-s'ho, i poder fer activitats, i poder fer servir les biblioteques per moltes altres coses que no només sigui perquè se n'imagina la canalla a fer lectura 1 hora a la setmana, perquè no és això, punto. Un exemple de bones pràctiques. L'escola Montfalgars de Girona té la millor biblioteca escolar que he vist mai, tan bona que també és punt de lectura de barri i està dins del sistema de lectura pública gironí. Uau! I tant, les AFAs fem això i toquem els ossos amb les femipunkis. Efectivament, és que és exactament el que heu de fer. O sigui, les AFAs estan per això. Em sembla molt guai lo de l'escola Montfalgars de Girona, Em sembla superinteressant. Què esteu dient? Roald Dahl, Christine Stilger, us estimo. I Jenny Rodari. Efectivament, també us he de dir, estimats, que sou una miqueta niños de los 90, Vull dir, jo també, però ara hi ha autors molt guais, en català, que estan fent coses molt xules, i la canalla sí llegeixen Roald Dahl de tant en tant, sí llegeixen Christine Stilger... Saps que no sabeu que no he pogut dir mai bé aquest nom? Stilger, de tant en tant, i que estan de reivindicar els clàssics, però jo què sé, també estan llegint l'Oriol Canosa, que era llibreter i que és autor de juvenil i que és una meravella. Vull dir que hi ha autors d'aquí que ho estan patant molt fort i vamos allà, que són coses que a nosaltres ens va faltar molt quan érem canalla i ara això passa. O sigui, ara tenen autors d'aquí que els poden conèixer i que els poden anar a veure a la biblioteca o que poden venir a l'escola i això és molt guai. Jo soc principis de Z, però igual que les noves generacions, però és guai que les noves generacions tinguin coses noves. Sí,
i que parlin de coses que els apel·len, és a dir, que és molt raro que la canalla llegeixi que et trucaven a casa al fixe, perquè hi ha molta gent que no té fixe a casa. Jo sí, perquè sóc una senyora, però hi ha molta gent que no té... que no té fixe a casa. A la meva escola va venir l'Enric Larreula. Hosti, jo crec que fa 3 anys va venir una escola d'aquí del barri i va ser molt guai. De cop van començar a llegir Larreula tots, com uns locos. Va ser molt divertit. La veritat és que va molar molt. Va ser molt guai. Va ser molt xulo. Estic molt contenta que fessin aquestes coses. És xatxi, que les escoles facin aquestes coses. Muy bien, molt estupendo. Estic mirant un moment cosinyes a veure què. Llavontasses. Se m'acaba de posar els pèls de punta. Oh, que guai. És cookie. És molt cookie. Què més us volia dir? Us he d'explicar alguna cosa més? Res, o sigui... Enric Larreula, ara aquí record desbloquejat a tope. Bueno, això, que si teniu canalla petita, això és molt guai, que a més, una altra cosa important, els còmics tendeixen a ser ultra cars, com a mínim els còmics per adults, i aquests còmics són bastant assequibles. Estem parlant de que són 16-17 euros cada còmic, que sí, que la cosa està molt mala, i que està tot molt car, però és veritat que un còmic per adults pot estar costant 35 i un còmic per canalla que valgui la meitat mola també, perquè ells trigaran més o menys el mateix a llegir-se'l, o sigui que avanti, que el tema preu també és important. Què més us havia de dir? No ho sé. Pintat, els havia de dir alguna més? No? Bueno, perquè són cars perquè s'ha de pagar molta gent. Sí, i molt de temps rotllo dibuixar i tot. No, evidentment. O sigui, són cars de produir. O sigui, penseu que un llibre normal, o sigui, una novel·la, un llibre de text corregut, o sigui, primer que és en blanc i negre, i per tant el paper és molt més barat, per tant el fet que el paper estigui satinat, o sigui, això que fan que brilla, diguem-ne, és molt més car. O sigui, això afegeix que el paper sigui molt més car, són 4 tintes, vull dir, és pasta, imprimir això és pasta. Per tant, el llibre serà més car sí o sí, encara que siguin menys pàgines. Us he de dir que us estimo molt, clar que us estimo molt, sí, ja ho sabeu que us estimo molt. Sí, per favor. Ui, el telèfon, espera. Jordi Pino, no estaràs trucant, oi? Per demanar-nos una taula. S'ha esdevingut, això. Què més us he de dir? Crec que no us havia de dir res més. Voleu que us ensenyi la... Bueno, espera un moment, que està pintat el telèfon. Voleu que us ensenyi l'agenda més cookie de Catalunya, per dintre? No sóc jo, no, vale. Un segon, que quan tingui el pintat disponible, li demanaré que em baixi l'agenda de Viena, l'agenda victoriana, l'agenda més cookie del món, i així la podeu veure per dintre en primícia mundial. I ja està. Us sembla bé? Així... Un segon, que el pintat està pillant. Tu vols l'agenda de Blacky Books? També la tenim. Ara li demano al pintat que us baixi les agendes i us la mireu tranquil·lament. Bueno, us la mireu tranquil·lament, us l'ensenyo amb amor i carinyo. Estava pensant si us havia de recordar d'alguna cosa més, però crec que no. Pobre pintat, que està al telèfon. Està al telèfon. O sigui, que m'aixecaria jo a buscar-la, però em sembla feo, saps? I a més així veia el pintat. Que li haurem d'ensenyar a fer raids, que això serà divertit. Va costar a mi, saps? Però bueno, risses. Ja farem. Pobre pintat, que és tomajo, clar. Si la setmana vinent fa Twitch al pintat, doneu-li carinyo, per favor. És veritat que l'any que ve la Carbonera jugarà a la Copa Pokémon? No. Claríssimament no. Fa molts anys que no faig res a Pokémon, no tenim temps. Pinti! Dime. Fes-me un favor. Digues. Baixa'm l'agenda Black i l'agenda de Viena, porfis. Indeed.
Gent que no van a fer raids que juguin Salvans. Bueno, Salvans ja s'ho farà ell sol amb el seu canal de Twitch, que ja farà coses. Jo sóc fatal. Segur que no acabaran amb l'enques. Bueno, vale, ja. Us porto el Sergi d'ajudant amb els Pokémons. Sí, o sigui, avanti amb tot. A veure. I què més? I l'agenda cookie, aquesta. Gràcies. Vale, a veure, agenda Blacky Books. És aquesta, vale? Comencem. Agenda Blacky Books, no sé si l'heu tinguda mai, pels que això... Datos personales, cosillas, este eres tú, dibuja tu retrato, horaris, molts horaris, calendari, vale? I llavors és setmana vista en curt i notes. Vale? Una miqueta la que vulgueu. Després m'oblida d'escriure perquè sóc una patata, però em turbo flipa. Bueno, llavors tens coses guais, o sigui, coses guais que molen, rotllo. Ai, espera, un moment, Coses guais que molen de més. És anual. És anual. Llavors tens aniversaris i celebracions. Tenim banda sonora de l'any. Tenim pelis i sèries de l'any. Tenim libros de l'any, també, que aquests són bastant iguals, per això no és dels això. Restaurantes y bares, vinos y cervezas, alerta cervejeros, cosas que te han pasado este año, gente nueva que has conocido este año, y lista negra del año, cuentas pendientes, calendario de frutas y verduras, això és molt important, contactos varios i notes. I llavors pàgines amb quadraditos perquè feu lo vostre. I pàgines amb mil·límetres i coses. Pàgines amb mil·límetres i coses. I també unes amb coses, no sé. És preciosa, o sigui, és molt bonica, molt. I a més és que aquest any és, o sigui, mireu aquesta coberta i enamoreu-vos una miqueta, vale? Aquesta és una, vale? I aquesta és la gent de Jane Austen. Coses importants d'aquesta agenda. Té gometa, o sigui, es tanca. Això és molt important, per mi com a mínim, vull dir, és una cosa absolutament important. Si trobeu aquesta agenda, si us plau, truqueu a nom, cognom, telèfon i correu, calendari 2023-2024, horaris, vale? I llavors tenim una cita de Jane Austen i el mes a cada mes, i comença a finals de desembre, cosa que és molt important, la de Blacky també, i cosetes cookies. Veieu les hores? Tenim hores des de les 7 del matí, tenim 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, tea time, a les 17, i després segueix avall fins a les 10, perquè a les 10 les senyores victorianes se'n van a dormir. És a dir, alguna cosa que hagis de fer més tard a les 10 no ho has d'apuntar a l'agenda. Una datera, efectivament, amigues. I té una altra cosa cookie, molt important, que és marcador. Vale? Coses importants. Jo comento. I què més té? Què més té? Un moment, que és que, vull dir, o sigui, estic fent un unboxing en directe a Maripau, perquè no ho havia mirat. I llavors té notes, i llavors té lectures. Vale? Li falta el Ginoclock, efectivament. Sí,
Sí. Sí. Li falta el Gino Clock Time. El Gino Clock Time és després de les 10 de la nit. Per tant, no ha d'estar. No hi ha de ser. Punto. És així, no passa res. Em moro d'amor amb el Tea Time. És que és preciosíssima. O sigui, dels llibres de floretes a l'agenda de floretes el meu company de 200 es pixarà de riure. A les 10 és quan es comença a viure. Aquí ja és cosa vostra. Dit això, les podeu demanar totes dues, per la botiga online, bla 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 bla, no us les posaré ara. Si això us ha agradat, lo de les agendes i tal i qual, podem fer un dia de... us ensenyo coses que tinguem a la Carbo, que us faci gràcia de veure. Podeu enviar peticions o alguna cosa, ens ho podeu enviar per xarxes i ja està. I... recordatori, recordatori ràpid. Un dia de coses de papereria de la Carbo. Vale, m'ho miro. Anem a tenir més de coses de papereria, estamos en ello. És una miqueta poco a poco, però anirem fent. Abans de Nadal us en farem una turra de regalinxis i coses que no siguin llibres, vale? Perquè us inspireu per tots aquells amigos i amigues que no llegeixen. Tinc una mica invisible. Patiu. Quan tinc club de lectura jo ets la meva agenda. Vull. Aviam, agenda. No, tio, he tancat l'agenda? Soc una patata? No. Diumenge teniu la muntanya líquida, teniu vermut a la muntanya líquida. El 13, dijous vinent, Jordi Pi, tens club de lectura de feminisme per senyors. El 18 hi ha club de lectures breus. El 19 hi ha club de lectura de petits plaers. El 20 hi ha club de lectura de clàssics. El 21 hi ha una activitat que es diu afinidades electives, que pot ser bastant guai. Ja pots començar el llibre. Pues igual sí. El 22 hi ha festa de 5 anys de la Carbonera i, alerta, el dia 27 a la nit fem nit de terror victoriana. Ja ho he dit, ja està. La setmana vinent us puc explicar més coses. De moment, nada. Porto mig d'art i és difícil. Ja ho sé. Jo l'he començat avui i no recordava lo difícil que era. Superbé. Dit això, estaria que almenys ja comença ara, Jordi. Sí. Pintat fotent la bronca. Serà horaris de Renfe Friendly? Sí, serà horaris de Renfe Friendly. Començarem una mica més tard que les presentacions, però sí. O sigui, a les 10 hem d'estar fora, o sigui que... no cal patir de res. Hauré de fer una raid. Hi ha algú fent alguna cosa? Hi ha algú fent Copa Catalana de Pokémon o alguna cosa? Perquè us pugueu tornar a enganxar a la Copa Catalana de Pokémon, o què? Doneu-me solucions, perquè no estic veient res. ¿Hay alguien? Cookies. Aviam, estimadis. La valencianeta? Vinga. Pintat, vine, que t'ensenyo a fer una raid. Amayam. Mira, això va així. Quan ets aquí, poses barra raid. Vale? Enviar. I ens anem cap allà. Guapos! La setmana vinent més. Ai.